Estan comprovant si el personal de la central ha patit contaminació o no. En el cas que hagi rebut alguna dosi de radioactivitat, passaria pel centre temporal de descontaminació. Aquest és un dels exercicis que s'han realitzat aquests dies a l'interior de la central nuclear d'Ascó, conjuntament amb la Unitat Militar d'Emergències, la UME, i que ha comptat amb més de 140 efectius. Avui el que estan demostrant també és la capacitat, la preparació, el material d'alta sofisticació, de la capacitat de treballar a la central, en els equips de les centrals nuclears, en els cossos de bombers de les centrals nuclears, en el conjunt de persones que conformen doncs, una infraestructura que vull remarcar és una infraestructura molt segura, però que en els exercicis de la UME doncs, encara ens fa estar molt més tranquils. L'operatiu de la UME desplaçat a la central nuclear ha comptat amb una quarantena de vehicles especialitzats en reconeixement per intervenir en àrees contaminades, helicòpters i robots especialitzats, entre altres. Un desplegament per als diferents exercicis que s'han realitzat des de dilluns. Por una parte, reconocimientos radiológicos, tanto a pie, en vehículo como con drones aéreos. Intervención, digamos, en la parte de bomberos, en apoyo a incendios que pudiera haber dentro de la central, en colaboración con el parque de bomberos de la central, reconocimientos también con helicópteros, transporte de personal con helicópteros en el caso de que hubiera que transportar personal crítico de la central, por ejemplo desde Vandellós hasta Ascó, también capacidad de medio ambiente en el caso de que hubiera algún derrame producido por la central y que cayera el río Ebro, pues evitar que se fuera hacia la costa. Aquestes activitats s'emmarquen en el protocol signat entre la Unitat Militar d'Emergència i el conjunt de les centrals nuclears espanyoles l'any 2013, amb l'objectiu de reforçar la seguretat dels emplaçaments. Aquest protocol de col·laboració té molt valor, però els exercicis aquests que es fan periòdicament li donen un valor afegit molt gran, perquè és on comprovem les nostres capacitats, la nostra capacitat de treballar de manera conjunta, com podem sumar efectius per si mai ho haguéssim de fer servir perquè fóssim realment eficients en aquell moment, no ens trobéssim amb problemes de coordinació, amb problemes de desconeixement de la central. Tots aquests exercicis és el valor afegit que aporten. La UME té unes molt altes capacitats, per suposar la central té una molt alta preparació i unes molt altes capacitats, però si les sumem, doncs anem molt més enllà. Els exercicis que s'han realitzat durant tota la setmana han implicat que els 140 operatius de la UME hagin instal·lat un campament temporal al municipi, en concret al pavelló municipal. No, evidentment vam ficar el pavelló que ja quan va haver l'incendi també de la Ribera d'Ebre, que va haver el 2019, també es van estar ubicats allí i bueno, com que tenim els recursos materials per a poder-ho fer, hem ficat unes lones al pavelló, que són les mateixes que fiquem quan se fa el casal de Nadal i evidentment doncs, tota la part de fora que hi ha a la zona d'aparcament els era molt còmode per poder ficar allí les cuines, les zones de menjar i també doncs, per a poder tindre els vehicles, els pocs que han entrat a dintre el poble. L'any 2015 es va fer precisament a Ascó el primer d'aquests exercicis que formen part del protocol de col·laboració. L'any que ve es farà el mateix a Cofrentes i serà ja el 2026 on es realitzaran les activitats amb la UME a la central de Vandellòs.